Al voltant de l'edat mitjana, del món romànic, hi ha música també. I misteris i enigmes. En Max ens endinsarà en un que no, no té connotacions esotèriques, sinó elements d'art i matemàtica. En Max Pérez és un empordanès de sang i cor que estudia filosofia a la Universitat de Girona, tot i que té una certa tendència a inclinar-se per les disciplines com la història o la història de l'art. Col·labora en activitats didàctiques i de divulgació de la cultura medieval al monestir romànic de Sant Pere de Rodes. En Max cerca una hipòtesi plausible sobre el fenomen de l'opus spicatum. I què és l'opus spicatum? Ara ho sabrem. Bon dia a tothom. Bé, vull començar amb una apreciació d'un filòsof alemany anomenat Alexander Baumgarten, que va explicar que la claretat de les nostres sensacions es basa sobretot en l'apreciació dels detalls de les coses. És a dir, com més complexa veiem una cosa, com més vulguem veure i complexitat, més s'expandeix la nostra realitat, i fills com som d'un univers infinit i a sobre també en expansió, no ens ha d'estranyar que puguem veure a vegades coses que amb un cop d'ull no havíem vist, però que quan s'encén aquesta llumeta comencem a veure i el món se'ns faci enorme, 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 fins infinits mons més. Jo us vinc a parlar d'una d'aquestes extensions, que és al voltant, que algú ja s'haurà preguntat què cor és això de l'Opus Spicatum. Doncs bé, l'Opus Spicatum no és més que això, que diu unes pedres mal posades, doncs no, a veure. L'Opus Spicatum consisteix en una col·locació, on veieu, inclinada de les pedres, en els murs de diferents edificis de l'època romana, però també d'època medieval, que utilitzen diferents sentits simultàniament i que tenen aquesta espècie de sanefa que certament recorda a la forma de l'espiga del blat. I d'aquí vindria tot, a, tot el nom, etc. Bé, i què té això d'important? Doncs bé, jo, que he tingut la sort de poder passar quantes hores de la meva vida al monestir romànic de Sant Pere de Rodes, un dia, per casualitat, de molts dels que hi he estat, em vaig adonar de que realment hi havia una omnipresència d'aquestes pedres mal posades en els seus murs. I llavors va ser, d'acord, d'acord, bé, bueno, constato que hi ha això. Fins aquí podria haver-se acabat la ponència i ara me'n vaig i no hi ha res a explicar. Però no, la qüestió és que com si hagués donat el toc de sortida d'una cursa, van començar a trucar-me a la porta, a esglésies del meu territori, de l'Alt Empordà, i dient, hola, jo també tinc opus i amb als meus murs. Hola, jo també en tinc i un altre, i un altre, i així fins a una vintena de temples que jo havia visitat milers de vegades i que, coi, doncs mira, ningú se n'havia donat o no m'havia fixat en què tenien aquestes pedres mal posades dels seus murs. Dius, bé, d'acord, i què? Bé? Tornem i què? I què té a veure això? Quina importància té? Pensem, per exemple, jo calculo que a l'Alt Empordà hi ha aproximadament unes 143 esglésies romàniques i estem parlant, per exemple, aquí tenim l'absis de Santa Maria de Vilabertran, diem, oh, doncs, evidentment, aquí no hi ha el posis per tant, això no té més importància la que un pot pensar. Però sí que el té, a més a més, pensant en aquesta individuació de les esglésies, encara dona, dona més, més curiositat. I aquí són tots els ponents que han fet, i segur que qualsevol de vosaltres potser s'ha trobat en alguna situació, encara fer un balanç i diu, realment, comences a patir per la teva salut psicològica, eh? comences a veure pedres tortes per tot arreu, però també hi ha una altra part, que és aquella en què la curiositat, l'eufòria, les ganes de trobar alguna cosa, sembla que has vist alguna cosa que t'indica un camí, llavors sempre ha de tirar aquest endavant, sigui per on sigui, i trobar si realment hi ha alguna cosa a fer. I això és el que vaig, el que vaig fer, va ser a partir, per exemple, en el meu cas, de la bibliografia disponible, i sorprenentment vas, vas fer fruit, perquè pocs autors en parlen, hi ha un silenci sepulcral sobre aquest tema, sembla un tema tabú, i els pocs que en parlen, com per exemple l'Alexander d'Olofeu, té opinions ben contràries a les dels altres pocs que en parlen. I per tant, la cosa encara crea més intògnites. I més incògnites encara en té quan un s'asseu, mira les esglésies que hem vist abans, i se n'adona que comparteixen una franja cronològica, aproximadament del segle VIII, IX i XVI. I tornem-hi. I què? Què més dona que tinguin aquesta franja constructiva? Doncs fins i tot una altra, una altra cosa important, i és que moltes de les esglésies que en tenen no són datades sinó per una simple analogia de l'opus espicàtum a través de les altres que en tenen i se'n coneix la data de consecració. Llavors ja les coses comencen a dir, bueno, aquí què està passant? Aquí hi ha coses que no quadren o simplement algú no ho ha treballat, què és el que està passant? I un fa un pas més i diu, aquestes, aquestes cronologies realment són molt antigues, si algú té noció d'història de l'art del romànic, un art del nostre país, se que realment estem parlant de, gairebé de dates d'esglésies paleocristianes al nord d'Itàlia, per exemple. Paleocristianes, és a dir, amb un sostre pla i, per tant, molt, molt endarrerides. diu, bueno, doncs pues no passa res, són esglésies paleocristianes, cap problema, punt i final. Doncs no, tampoc, perquè tenim aquestes esglésies, tenen una volta de canó preciosa, no com aquesta, pobreta, aquesta Santa Maria de Vilabertran, també, però sí com aquesta, pobreta, ja la perdonaran, que està una mica malvesa, però que ens constata que, efectivament, hi ha una volta de que no. I què significa això, doncs? Que tenim unes esglésies molt antigues, romàniques, quan semblaria que per les dates no poden ser-ho, i, per tant, un territori amb una riquesa que ningú sembla que hagi constatat fins ara. Per tant, el que era una simple punta d'un iceberg, un detall, una apreciació d'Israel no té més importància, acaba donant un món enorme, enterrat, mai millor dit, i que m'atreveixo a pronosticar que moltes vegades en, en, en restes arqueològiques que es facin en el futur, sota temples que no tinguin, o vos he explicat, on possiblement se'n trobi que perquè pertanyi a la, als murs de l'església que havia hagut anteriorment i després de sobre es construir sense ho vos he explicat. I per tant, sols em queda dir amb aquest detall que d'aquí va sorgeix el projecte de Peus al Romànic, que el que pretén és divulgar aquesta informació, que se sàpiga, això que sembla una cosa que no, no es coneix, ningú en parla, i per tant, sobretot, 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 compliqueu-vos la vida, compliqueu les vostres sensacions. Moltes gràcies. <tots>